Hola, sóc el Pàjaro i faré d'Agulla en aquest 4 de 7 per tancar la diada d'avui a Esplugues. En recorda't de nou, eh? Sí. Espera, que et faran una foto. Ara posa-t'hi bé. La cireta que està diada, d'acord? On vas? Deixeu passar, sisplau. Perdó. Ja està, Pere. Un momento. Hòstia, ¿por qué me estás por un pèl, tio? De l'esquena, macho. Me creo que soy un pèl de l'esquena, nene. Vas aquí darrere. Vols xupar càmera, tu? Hola. Ah, que guau. Suposo que sí. Pere, tens aquest menú. Hola. Hola, amor. Saludeu. Hola. Hola. Primera no ens agafem. A l'Adrià, al Pàjaro no. Renglen a tocar. Agulles preparades. Agulles dins. Crosses preparades. Crosses dins. Entren primers laterals. Primers vents. Segons laterals. Segons vents. Resta a la pinya. El Boluda i l'espada. No em pugeu molt, que... Boluda? Espada? Bernat. Boluda? Espada? Bernat, aquí darrere, Bernat. I el Pere aquí, de primeres. Vale, ve l'Ené. Vinga. Esquerra, I esquerra. Cuidado amb aquest. Toni, sisplau. Sí, aquí. Tu diràs. No vingueu cap aquí, eh? Veus bé? Què tal aquí baix? Veus bé, diré que pari la mà. Bé, Vicenç? L'Ené porta el mòbil a dintre de la butxaca. Esquerra, afluixem una miqueta. Toni, bé. Clara Llàs. Pàjaro. Digue'm. No, que no fotis tant el cap de... Una mica, home. Bé? Bé. Ok, vinga, va. Mantenim aquí, eh? Bé, nen. Vale, manteniu aquí. Boluda, silenci, sisplau. Esquerra, fluixem. Ara. Si és possible, puja una mica. Vale, ara diu. Tindrem el massajito, nene. Esquerra, canya, que tenim la baixada. Vale, puja en terços. Terços col·locats. Vinga, una mica de pit aquí. Vale, mans fortes, bé, gent? Molt bé. Vinga, va. Estan posant quatre. Està bé. Mantenim aquí tots, eh? Calla col·locada. Amb més una mica de quarta col·locada. Vale. Dosos col·locant-se. Dosos col·locant-se. Dosos col·locats. Aquí una mica. Vale, dosos col·locats. Vale, parem el que es mou, eh? Bé, col·loquem. Bé, maco. Ara s'ha estabilitzat, ara està molt bé. Vale, molt bé, eh? Ara s'ha estabilitzat. Enxaneta, a dosos, 3 pessetes. Canya aquí, laterals, canya, dos. Molt bé. Vinga, va, comença a baixar enxaneta per aquí, forts. M'ha caigut un bocal. Vinga, dono davall. Vinga, ja està, eh? Ja acabem. Ja està. Apretem, boluda.
I després hi direm al Pau que ens porti a passejar tots amb el Harley. Bravo, Pau! Brum, brum! Harley Davidson! Molt bé. És que ja venim en moto, Está bien. Bé, noies? Bé?